Qui ets? En Tutu i els animals. Qui ets? Soc... Ai, sembla que sóc un lèmur. No, el lèmur té la cua ratllada. Potser sóc un gat. No, el gat geu tot el dia. Doncs potser sóc un gos. No, al gos li agrada arrossegar ossos. Llavors sóc un goril·la. No, el goril·la és gros. Doncs potser sóc un castor. I ara, el castor talla troncs amb les dents. Sóc un eriçó. No, l'eriçó té punxes. Ei! Sóc un cangur. No, el cangur té les potes llargues. Potser sóc un ànec. Tampoc, l'ànec té bec. Doncs potser sóc un elefant. I ara, ni parlar-ne, l'elefant té trompa. Sóc, doncs, una balena. Glu, glu, glu. No, la balena dorm sota l'aigua. Llavors sóc un ós polar. No, l'ós polar és blanc. Sóc un talp. No, el talp excava túnels. Doncs potser sóc una gallina. No, la gallina pon ous. Sóc una llebre. No, la llebre té les orelles llargues. Podria ser una tortuga? No, la tortuga és molt lenta. Sóc un cavall. No, no, no i no. El cavall corre amb les 4 potes. Doncs potser sóc un estruç. No, l'estrus té unes ales grans. Aleshores sóc un lleó? No, el lleó rugeix fort. Sóc una papallona. No, la papallona és molt lleugera. O sigui que sóc un hipopòtam. No, l'hipopòtam té el cul gros. Doncs potser sóc una serp? No, la serp és llarga. Sóc una girafa. No, la girafa és molt alta. I si sóc un mussol? No, el mussol hi veu en la foscor. Ja ho sé. Sóc en Tutu. Hem llegit el conte Qui ets? En Tutu i els animals, de Piotr Kraski.